soc Aaron i vaig a llegir el conte del teuladí. Havia una xiqueta que la seva mare li va donar 10 monedes per comprar-se una coseta. Després va pensar en una nina. No, una nina són 2 monedes més. Després va pensar en un soldadet. No, un soldadet no. I un piano no, que són moltes monedes. Després se'n va anar a la tenda d'animals. Després se'n va comprar un parc, un teuladí. Després se'n van portar a casa i se'n va ensenyar al seu germà i a la seva mare. Després li van posar un nom. Li direm aletes? No. Plometa? Sí. Ja està.